L'Ajuntament de Badalona oficialitza el nomenament d'Òscar Parada Pérez com a nou intendent major en cap de la Guàrdia Urbana. Moltíssimes gràcies. Un acte solemne que ha comptat amb la presència de les principals autoritats de seguretat i representants dels grups municipals. Assumir la responsabilitat com a cap de la Guàrdia Urbana de Badalona és un honor i, sobretot, un compromís. El nostre rumb es pot resumir en 3 idees: proximitat, intel·ligència policial i confiança. L'alcalde ha destacat la Guàrdia Urbana com una institució fonamental per a la convivència i ha refermat el suport del govern municipal al nou comandament. Estem fent un exercici de modernitzar el cos, començant per la remodelació total de la pròpia caserna, de la pròpia comissaria. Per tindre una bona policia, i tenim una bona policia, cal que aquests policies puguin treballar amb les millors de les condicions. El nou intendent major, vinculat personalment a la ciutat, aposta per una policia moderna, coordinada i adaptada als nous reptes tecnològics. Badalona mereix una Guàrdia Urbana propera, moderna, coordinada i confiable, i aquest és el meu compromís. Amb aquest nomenament s'inicia una nova etapa en la seguretat pública de la ciutat.